Presó per al monitor del col·legi Sant Agustí de Palma acusat d'abusar de menors. L'home de 31 anys ha estat detingut per segona vegada. Li imputen 4 delictes d'abusos, un de corrupció a menors i un altre de pornografia infantil. En un escorcoll a casa seva es van trobar vídeos dels nins dels quals presumptament abusava, aprofitant l'enregistrament d'un vídeo pel 125 aniversari del centre. El col·legi Sant Agustí el va acomiadar i reitera el rebuig absolut als fets. La defensa del monitor ha anunciat que recorrerà d'ingrés a presó provisional sense fiança.